Bona tarda i benvinguts tots, els aquí presents i també els que estan doncs, connectats als seus domicilis per via telemàtica a través del Zoom. Bé, la sessió d'avui, en primer lloc, els vull recordar un parell de fets. Els hi vaig parlar de que el dia 29 dijous, demà passat, la secció sènior intercol·legial, que depèn de l'associació intercol·legial, ha organitzat un concert en el Col·legi d'Advocats de Barcelona. És el dia 29 a les 8 de la tarda, a les 20 hores. Es van apuntar una sèrie de persones, em van donar el nom, no sé si d'aquí de vostès hi ha algú, unes 20 i tantes persones. Estan tots acceptats, poden anar-hi tranquil·lament. L'únic que tenen que portar és el carnet d'identitat perquè es té que, doncs, nominalment tenen ells la llista i volen controlar les entrades. Si algú més té interès d'anar-hi, que em doni el sortir el nom i es pot l'apunto i també podrà anar-hi, perquè de moment queden algunes entrades. És a dir, és el dia 29, dijous, Col·legi d'Advocats a les 8 de la tarda. És el concert organitzat per la secció sènior de la Intercol·legial. La Intercol·legial ja saben que és una associació que reuneix i engloba tots els col·legis professionals de Catalunya, que són 90 i pico. Bé, també els vull recordar que el dia 29 de febrer a les 6 de la tarda hi ha la presentació del llibre Ensenyem la llengua. És obra d'Antoni Beltrán, donarà la benvinguda al nostre president, el doctor Jaume Pedrós, i després estaran aquí, doncs, com amb el col·loqui que es farà, amb Màrius Serra, ja el coneixen de La Vanguardia, i Antoni Beltrán, l'escriptor, doncs, comentaran aquest llibre. Estan també, doncs, invitats. Al final de l'acte hi haurà un refrigeri. És gratuït totalment. També es repeteixo, el dia 29 a les 6 de la tarda, la presentació del llibre Ensenyem la llengua, d'Antoni Beltrán. I bé, anem doncs a la sessió d'avui, la sessió cultural d'avui. Ja ho veuen, lo interessant que és. Domènec i Montaner i Antoni Gaudí, col·laboracions i divergències, en ple modernisme. El nostre conferenciant, ja el coneixem, tenim la sort de tenir-lo una altra vegada entre nosaltres, és en Josep Maria Tarragona i Clarasó. Ell va néixer a Barcelona, és escriptor, periodista, historiador i enginyer industrial. El 1999 publica la primera biografia completa d'Antoni Gaudí, Gaudí, biografia de l'artista. El 2001 publica Gaudí, un arquitecte genial. El 2002 realitza el guió de l'audiovisual Disfrutar con Gaudí. Ha escrit molts articles a premsa i dictat conferències sobre Gaudí. Té una important tasca de recerca a l'obra de Gaudí. Té altres publicacions, Vidal i Barraquer, de la República, el franquisme, la catedral de Chartres, Gaudí i la Sagrada Família, Gaudí, l'arquitecte de la Sagrada Família, biografia documentada del procés de beatificació de Gaudí que es fa al Vaticà. Estem, per tant davant d'una de les persones que més sap i coneix el gran artista, el gran Antoni Gaudí. Avui doncs, tenim la sort de tenir-lo entre nosaltres i ens parlarà, com els he dit, de Domènec i Montaner i Antoni Gaudí, col·laboracions i divergències. Josep Maria, moltes gràcies. Tens la paraula. Moltes gràcies per la invitació del doctor Sanz, en primer lloc, i del Col·legi de Metges, que és una tribuna que ja m'ha acollit altres vegades i en la qual pues, em trobo amb molt de gust. Bé, el tema que desenvoluparem avui ve donat perquè hem finalitzat fa poc l'any Domènec i Montaner. Per què? Perquè és el centenari, va ser el centenari de la seva mort i resulta que Domènec i Montaner i Gaudí són dos arquitectes, dos professionals de la mateixa RAM que van coincidir en la mateixa ciutat, sobre el mateix territori i que tots dos tenen una alçada extraordinària. Per tant, la pregunta és si ho sé fer, no sé si sé passar-ho, no sé passar-ho. Bueno.
Bueno, la pregunta és si Domènec i Montaner i Antoni Gaudí van ser companys o van ser rivals o van ser les dues coses. La primera cosa que hem de dir és que van ser companys. O sigui, Domènec i Montaner i Antoni Gaudí no es van enfrontar mai, sinó que s'enriquiren mútuament amb la seva arquitectura i en l'exercici de l'arquitectura, a banda de ser amics personalment. O sigui que Gaudí té influències molt notables de Domènec i Montaner, i Domènec i Montaner té influències molt notables d'Antoni Gaudí. Domènec i Montaner va ser 2 anys i mig més gran que Gaudí. Domènec i Montaner va néixer el 1849 i Gaudí el 1852. Aquesta relació, ara sí, ara funciona. Aquesta relació, prelació d'Antoni Gaudí, perdó, de Domènec i Montaner de 2 anys i mig, es manté durant tota la seva vida i arriba a la seva mort. També Domènec i Montaner mor 2 anys i mig abans que Gaudí. Però Domènec i Montaner era de casa bona, era un bon estudiant, tenia mitjans i va fer la carrera molt més ràpid. Aleshores, no hi havia escola d'arquitectura a Barcelona encara, perquè vostès saben que degut a les qüestions aquelles del 1714 doncs es va suprimir la universitat a Barcelona, i l'única escola, i a més hi ha la centralització pròpia de la imitació del règim napoleònic, i per tant les escoles tècniques estaven a Madrid exclusivament al servei de la monarquia central. Bé, llavors Domènec i Montaner es va llicenciar com a arquitecte a l'escola de Madrid i immediatament va venir a Barcelona perquè just després es va obrir l'escola d'arquitectura de Barcelona, com altres, com l'escola d'enginyers i com moltes altres escoles, perquè les revolucions liberals havien canviat el règim de vida. En canvi, Antoni Gaudí no havia nascut a Barcelona, sinó que havia nascut fora, diguéssim, venia d'un medi social artesanal i rural, on ell era el primer de la seva família que, o la primera generació, perquè el seu germà va estudiar medicina, com vostès saben, els primers de la seva família que accedien a venir a Barcelona per estudiar una carrera universitària, i quan va venir per la Revolució Gloriosa, el 1868, que va tancar els escolapis de Reus. Llavors va venir a Barcelona a acabar el batxillerat i vivia amb el seu germà, que ja estudiava medicina a Barcelona i que va ser un metge relativament poc conegut, perquè a l'inici de la seva vida professional, malgrat el seu brillantíssim expedient, va morir de tifus encomanat mentre atenia uns malalts. Gaudí no va ser, va acabar el batxillerat i va intentar l'ingrés a l'escola d'arquitectura, però no el va obtenir i el va repetir 3 vegades. I a la tercera, el 1874, va poder formalitzar l'ingrés, que era un selectiu, que es deia abans, que s'havien de fer uns exercicis en els quals seleccionaven a la gent. Però potser ell es va afanyar a la tercera perquè havia de fer el servei militar. I llavors estàvem amb la guerra de Cuba, estàvem en la tercera guerra carlina, que hi havia un front de guerra per sobre de Berga, o sigui, a les muntanyes catalanes. Teníem també moltes situacions a la Guinea Equatorial, i llavors el soldat Gaudí podia ser mobilitzat i emportat a qualsevol d'aquests fronts de guerra, fronts de guerres reals que estaven en aquell moment. La família de Domènec i Montaner tenia mitjans suficients per pagar el que es deia la quota, i pagant aquesta quota doncs et lliuraves del servei militar, però la família Gaudí no. I aleshores Gaudí, sent estudiant d'arquitectura, havent obtingut l'ingrés, podia fer, i de fet va fer, el servei militar a la rereguarda, o sigui, a la mateixa ciutat on ell estava estudiant, que era Barcelona. I per tant va fer el servei militar sense anar ni a la Tercera Guerra Carlina, ni a la Guerra de Cuba, ni a la Guinea Equatorial. Bueno, ben aviat, això és l'aula d'art de la Universitat de Barcelona. Ben aviat, però,
Gaudí va voler, sent un estudiant de primer curs, moure's, valdre's amb tots els artistes de Barcelona. L'Eco de Euterpe, que era una revista musical, va convocar un concurs per al monument funerari d'Antoni Clavé. Aquest monument Antoni Clavé existeix, a la dreta el tenen, al cementiri del Poble Nou, i s'hi van presentar per fer-ho 10 projectes, del qual un era el de Domènech i Montaner i Vilaseca, dos professors de l'Escola d'Arquitectura, 8 eren de diversos arquitectes, escultors, etc., i un era d'un estudiant de primer, que era Antoni Gaudí. O sigui que ell arriba a Barcelona i ja diu, bueno, jo ara veuran qui sóc per començar. Aleshores, tots els 9 concursants que no eren Domènech i Montaner i Vilaseca van decidir ells que el millor era el de Domènech i Montaner i llavors van retirar els seus projectes al concurs, amb la qual cosa el concurs va quedar amb un sol concursant, que eren aquests dos professors de l'escola. Aquí és com estava i aquí és com està ara mateix en el cementiri del Poble Nou. Aquí ja veiem unes coses que prefiguren el que serà el modernisme, que és l'ús dels ornaments vegetals, l'ús de la natura com una ornamentació per al monument que es vol fer. Però és un ús que encara no és el modernisme, però que és una crida als elements naturals, a sortir del racionalisme i de les línies rectes i de tal, i utilitzar la natura com a decoració. Bueno, i amb això entrem a Gaudí com a estudiant de l'escola, on Domènech i Montaner era professor de l'escola. Era professor de topografia i de mineralogia, i en el primer curs Gaudí no es va presentar a l'examen o el va suspendre. Això és les primeres carbasses que va tenir Gaudí, els hi va donar Domènech i Montaner. A l'any següent es va presentar com a repetidor i llavors va aprovar les dues assignatures de Domènech i Montaner. Bueno, anem ara als seus projectes. Gaudí, en l'assignatura de projectes a tercer, va obtenir un excel·lent i això li donava la possibilitat de presentar-se al Premi Extraordinari. I ho va fer amb aquest projecte d'un embarcador. Llavors, per donar el Premi Extraordinari s'havien de reunir tots els professors de l'escola i torna a intervenir Domènech i Montaner. I com és lògic, doncs no l'aproven. O sigui que li van dir que amb aquest projecte no podia obtenir el Premi Extraordinari. Però bueno, les coses van anar seguint i no es preocupin molt d'això de les carbasses de Gaudí, perquè ara recordo el cas de Mendel, que és el pare de la genètica, ciència importantíssima en la medicina, en la biologia i en el futur, dels desenvolupaments que hi hauran, i que ell ja havia descobert la genètica amb el seu jardí del seu convent de Brno, amb els pèsols d'olor i tot això, i el superior del convent, el va, com que veia que era espavilat, pues el va enviar a Viena a obtenir el títol universitari de biologia perquè pogués donar classes al col·legi que tenien els agustins a Brno. Bueno, doncs Mendel va tornar de Viena sense el títol universitari, o sigui, quan ja havia descobert tota la genètica, i els professors de Viena no el van aprovar. O sigui que Gaudí també va obtenir moltes carbasses i ell deia de si mateix que eren merescudes, mentre que Domènech i Montaner va tenir una carrera acadèmica impecable i va ser director de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona en els anys crucials del modernisme. O sigui, és un puesto clau el que tenia Domènech i Montaner. Mentre es desenvolupa el modernisme, ell era el director de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Gaudí va presentar com a revàlida aquest exercici de paranimf de la universitat i li van aprovar. Aquí torna a intervenir Domènech i Montaner perquè per la revàlida es necessitava que el tribunal també estigués format per tots els professors de l'escola. I no li van donar una nota excel·lent, sinó simplement pues, un aprovat. Bé, i així es fa la història, no? És quan passa aquella frase tan famosa del director
de l'Escola d'Arquitectura, d'Elias Rogent, que quan li dona el títol a Gaudí, diu, avui hem fet arquitecte amb un boig o amb un geni. El temps ho dirà. Anem a fora de l'escola. Resulta que fora de l'escola, el professor Domènech i Montaner i l'alumne Antoni Gaudí, que es portaven 2 anys i mig només, eren grans amics. I es passaven les tardes al Café Pelayo i altres tertúlies, llavors no hi havia televisió ni xarxes socials, on bullia o començava a bullir el catalanisme cultural, encara no polític, i en tots els seus ordres, després literari bàsicament, i finalment passaria a ser un moviment polític. En el Café Pelayo hi havia aquesta tertúlia de gent entre 20 i 30 anys, que eren estudiants o joves professors universitaris, com era Gaudí i Domènech i Montaner, i d'aquesta tertúlia sortia la revista La Renaixença, el nom del qual no és casual. La Renaixença és el renaixement i l'emblema que té és un au fènix, que és un au que ressorgeix de les seves cendres. En aquesta revista, l'any 1878, o sigui, uns mesos després de que Gaudí obtingués el títol d'arquitecte, es publica el manifest generacional i el manifest fundacional del modernisme català, que es titula En busca d'una arquitectura nacional. I els poso la primera i la darrera pàgina perquè vegin que està format per Lluís Domènech i Montaner. Aquest article és on s'explica què ha de ser el modernisme en arquitectura, s'entén, i com ha de ser i quina tarea gigantesca tenen al davant aquests arquitectes joves que ho volen portar a terme. El fet de que això surti a la Renaixença i que la Renaixença es fes amb aquesta tertúlia m'obliga a pensar que en les idees que s'expressen en aquest article importantíssim en la història de l'arquitectura mundial, hi havia no solament les idees del que firma Domènech i Montaner, que era professor de l'escola, que era, encara no era director, però era professor de l'escola, sinó també dels altres dos arquitectes que hi participaven, que eren Antoni Gaudí, que acabava d'obtenir el títol, i Camil Oliveres, un arquitecte que després no ha tingut tanta fama. Per tant, les idees que s'expressen, jo crec que com a mínim estan contrastades en aquesta tertúlia entre Domènech i Montaner i Gaudí i Camil Oliveres. Poc després, el 1882, hi ha una divisió entre els arquitectes de Barcelona per la façana de la catedral. Es presentaran dos projectes, un el que apadrinava Manel Girona, que era el que pagava i per tant és el que es va fer, perquè, i a més el va fer ell personalment, jo ho pago però jo dirigiré les obres, vull dir, no donaré els diners sinó que jo dirigiré les obres, i l'altre que era el de Martorell, que era el mestre de Gaudí. Gaudí no comença a treballar com un arquitecte independent sinó integrat en l'equip de Joan Martorell, on també està Camil Oliveres, i que no guanya per aquesta raó que hem dit. És un projecte molt més bonic que el que tenim actualment, que no és més que una transposició simplificada de la façana de la catedral de Colònia, que és un gòtic alemany que no té res a veure amb nosaltres, però si vostès, que deuen tenir pantalles, posen una pantalla la façana de la catedral de Barcelona i la façana de la catedral de Colònia, veuran que és com un parc temàtic, o sigui, és com dir, anem a fer a Barcelona la façana de la catedral de Colònia, no? Que és una façana impressionant, no? I surt el que hi ha. Bé, llavors el dret a picar de peu sí que va quedar, i la revista La Renaixença, pagant Eusebi Güell, va fer aquest pòster amb el dibuix que el va fer Gaudí, pels que diuen que Gaudí no sabia dibuixar, i que està retolat per Domènech i Montaner. O sigui, que és una intervenció dels tres primers arquitectes modernistes, que són Domènech i Montaner, que són Joan Martorell i Antoni Gaudí. L'exposició de 1888
va ser on es va mostrar al món primer el desig de Barcelona d'esdevenir novament, com havia sigut a l'edat mitjana, una capital europea de primer ordre, i després del nou estil modernista de la seva arquitectura. Aquí tenim com Domènech i Muntaner i Vilaseca van fer obres importants. Això és el Castell dels Tres Dragons de Domènech i Muntaner, i Vilaseca va fer l'Arc de Triomf, que és l'obra més important de Tales, per on s'entrava el recinte de l'exposició del 1888. En canvi, Antoni Gaudí, que era més jove, repetim, i que no era professor de l'escola, doncs va fer només alguna cosa petita, però aquí tenim el seu carnet. Bé, és el moment d'eclosió del modernisme. Podríem dir que l'Exposició Universal de Barcelona del 88, a part de mostrar moltes coses, doncs mostra també els genis que sorgeixen. Bueno, aquí es passa un assumpte entre Domènech i Muntaner i Gaudí, la primera baralla. Amb motiu de l'exposició, l'Ajuntament de Barcelona arregla el Saló de Cent i tot l'edifici de l'Ajuntament perquè la reina regent s'allotja, viu, dorm en l'edifici de l'Ajuntament de Barcelona, l'actual edifici. D'aquesta arreglo del Saló de Cent, segons la Renaixença, va ser otorgat a Gaudí en persona la decoració, la nova decoració del Saló de Cent, que bàsicament és la que hi ha ara. Però després resulta que la va fer Domènech i Muntaner. No sabem si per influència de la política o si va fer una maniobra bruta a algú o aquestes coses que passen. I a Gaudí només li va quedar el silló de la reina regent. Aquest silló, que és un moble molt gaudinià i que es va quedar a Rius i Taulet, se li va regalar la ciutat com a record de l'exposició de 1888 i que és el que va utilitzar la reina regent en tots els actes de l'exposició. Però jo els hi mostro una factura d'un industrial que va intervenir en la reforma del Saló de Cent i que està assignada per Antoni Gaudí, el qual vol dir que almenys en l'execució del projecte de Domènech i Muntaner de reforma i de redecoració del Saló de Cent, Gaudí hi va intervenir perquè firma una factura d'un fuster que ha participat. El qual vol dir que no, la baralla que s'ha exagerat pues no va ser tan gran, ni va ser, o sigui, inicialment era un projecte de Gaudí, però després passa a ser Domènech i Muntaner. A Gaudí li donen com a consolació el tron de la reina, que és el moble més significatiu de tota la reforma, i a més pues, ell col·labora en l'execució. El segon punt on es manifesta el modernisme català, el segon lloc important, curiosament no està a Catalunya, sinó que està a Comillas, a Santander. Allà és on els Güell i els López, o sigui, el marquès de Comillas i el seu gendre, Eusebi Güell, sobretot el marquès de Comillas, pues fan un gran palau, un gran complex de vacances i universitari, que és una autèntica meravella, i on està fet inicialment per al despatx de Joan Martorell. Llavors Gaudí va tenir dos encàrrecs individuals dins del despatx. Un, el Capritxo de Comillas, que tenen vostès a la seva dreta, que és una cosa extraordinària d'influència ja no gòtica o romànica, sinó d'influència hindú, o sigui, cal anar als minaretes i a l'arquitectura persa i centroasiàtica per trobar la inspiració d'això, i el famós quiosc on va sopar la família reial, que és una arquitectura efímera, però que també té una inspiració orientalista, no en el passat nacional, en el passat mozàrabe, gòtic, romànic de la nostra edat mitjana. Aquí tenim els dos palaus. El Palau Güell, fet a Barcelona per Gaudí, i el Palau de Sobrellano, fet a Comillas. Aleshores va morir Cascante, que era el que dirigia les obres, i es va plantejar
qui havia de substituir a Cascante? Sembla que el lògic fos Antoni Gaudí, però Antoni Gaudí estava fent el Palau Güell, el d'Eusebi Güell, la casa d'Eusebi Güell, i el marquès de Comillas va demanar a Domènec i Muntaner que continués les obres del Palau de Sobrellano i en general de tot el pla de Comillas. O sigui que hi ha una substitució de l'equip on està Gaudí per l'equip de Domènec i Muntaner. Però fixis en les dues fotos, una de Gaudí, una de Domènec i Muntaner, com no es pot negar que tenien una sintonia en el que estaven buscant arquitectònicament, inspirant-se en els estils antics però buscant un nou estil. Són els primers edificis modernistes. Gaudí i Domènec i Muntaner són els dos grans arquitectes que impulsen, que creen i que donen les pautes del modernisme català. Tots els altres venen després, a partir darrere d'ells, no? Aquí tenim uns mobles que va fer Gaudí també personalment per Comillas, que li va encargar el marquès, però que ell va renunciar perquè el seu amic Cascante pues, tenia el mateix encàrrec i no el volgué substituir. Sempre era molt elegant Gaudí amb aquests temes dels seus amics o dels altres col·legues arquitectes, i llavors van ser els mobles del Panteó de Comillas, del Panteó on estan enterrats els Comillas, i que fan referència al famós Otger Cataló, que és l'heroi primer que va reconquerir Catalunya abans de Jofre el Pilós, o sigui, en la lluita directa amb els sarracens, només va quedar un guerrer viu, que era Otger Cataló, i que llavors tenia un gos, i el gos li llepava les ferides, i amb això es va anar curant, i quan ja estava guarit va baixar del Pirineu, ja partint de Montgrony, va cridar els nou barons de la fama, els primers nou nobles catalans, i van reconquerir tota Catalunya fins al Llobregat, perquè el Llobregat no van passar. Però, en fi, aquest mite Gaudí el recrea, i per això aquí hi ha maduixes i gerds, que és del que s'alimentava el Otger quan estava ferit, el bosc del Pirineu, i també un gos, que és el gos que li llevava les ferides. És l'ús que fa Gaudí sempre de les mitologia, perquè aquest senyor alguna cosa deuria existir, evidentment, no? Però tan concret com que es digués Otger i Cataló i que això donés nom a Catalunya, ja no sabria dir si això és històric, no? Però, en fi, els primers senyors no francs, o sigui, encara és abans de Carlemany, dos segles abans de Carlemany, que van fer front a la invasió sarracena i que van intentar reconquerir o posar-se pel Pirineu i sobreviure allà. Bé, i parlem ara del periodisme i de la política. Aquí sí que divergeixen els dos personatges. En Gaudí només va publicar un sol article en la seva vida, que és aquest. O sigui, era àgraf en aquest sentit. En canvi, Domènec i Muntaner i després Puig i Cadafalch van ser publicistes continuats, escrivien contínuament a tot arreu i donaven conferències i tenien una vida pública. És més, van tenir una vida política important, tant Domènec i Muntaner com el seu deixeble Puig i Cadafalch. En canvi, Gaudí no. Gaudí es va limitar a fer arquitectura i, si volen, després es va limitar a la Sagrada Família. Inclús, pues, no s'inscriví a la famosíssima Assemblea de la Unió Catalanista del 1892, que a Manresa va establir les bases, les famoses bases de Manresa per una autonomia catalana, que tenia com a secretari el jove advocat Enric Prat de la Riba i que tenia com a president a Domènec i Muntaner. Va ser el que va presidir l'Assemblea Catalana, que va fixar les bases per a una Constitució catalana. I on estaven tots els amics de Gaudí? O sigui que estava Puig i Cadafalch, Bonaventura Bassegoda, Eusebi Güell, Àngel Guimerà, Narcís Oller, Josep Llimona, tots aquests van participar, i Gaudí ja no. Ja va dir que
la seva missió, explicava, és fer el temple, i diu, per ser polític s'ha de tenir una gran passió, i jo la tinc, però s'ha de tenir una gran voluntat per dominar aquesta passió, i això jo no ho tinc. Per tant, jo serveixo a la societat o serveixo al meu país fent el que jo sé fer, que és fer el temple de la Sagrada Família, que a més un temple és el més digne de representar a un poble. Per això, així com Domènec i Montaner va conservar tota la vida el seu aspecte de persona ben vestida, de persona elegant, que era un home públic, perquè també va ser diputat i regidor i moltes coses, doncs, en canvi, en Gaudí va anar adquirint un aspecte d'artista bohemi, cada vegada amb la barba més descuidada, amb el barret arrugat, vestit d'aquella manera i tal, perquè es anava tancant en la Sagrada Família i no volia tenir cap mena de vida pública. Aquí veiem la dedicatòria de Gaudí en l'àlbum d'honor del Orfeó Català, una obra magna, preciosa, magnífica, de Domènec i Montaner. En veiem com que eren grans amics, perquè no és una dedicatòria de tal, és tot un dibuix on està Apolo tocant la lira i els animals que es calmen, i amb una creu de Malta a sobre i unes tires, o sigui, un dibuix preciós, en el qual, a més, escriu Gaudí que cantava molt malament i que va intentar cantar al cor de la seva parròquia, però no se'n van sortir, i diu, al cel tots en serem d'orfeonistes. O sigui, quan estem al cel, tots cantarem molt bé i cantarem com l'Orfeó Català. És a dir, que Gaudí gaudia de les obres de Domènec i Montaner i vivien en un clima de gran companyerisme. Bueno, però Gaudí, mentre es construïa la Sagrada Família, vostès saben que ell el construïa com a l'edat mitjana, o sigui, que ell era el que dirigia les obres i estava allà, no com els arquitectes, ja com Domènec i Montaner, i els arquitectes actuals, que diguéssim, fan un projecte i després hi ha un constructor que ho fa i ells fan visites d'obres, sinó que Gaudí era el constructor directament, el que contractava els obrers, el que comprava els materials, el que dirigia cada dia la feina de tothom en allà i el que anava projectant, segons li bullia el cap. Per això la Sagrada Família té oscil·lacions, té canvis de plans, de tal, perquè estava allà, ell en persona, i anava dient. I molts alumnes dels 250 alumnes que es van llicenciar en arquitectura en l'escola entre 1890 i 1925, que és l'època en què Domènec i Montaner va ser el director, excepte l'època en què va ser diputat, que llavors va deixar de ser director, doncs molts venien a l'obrador de Gaudí a gaudir dels ensenyaments directes de Gaudí, també al sistema medieval, que era posar-se al costat d'un mestre i al costat del mestre anar aprenent amb el que ell va fent cada dia, no anant a classes regalades. D'aquests, uns 18 es van quedar a treballar amb Gaudí en diversos períodes i són els seus alumnes. Bé, però és curiós per això que el col·laborador predilecte i més estimat de Gaudí, que va ser Josep Maria Jujol, no va ser format per ell, sinó que va ser format íntegrament a l'escola per Domènec i Montaner. En canvi, els altres, aquests 18, no, estaven formats, encara que estudiaven a l'escola, estaven formats directament per Gaudí a l'obrador de la Sagrada Família. Bueno, una de les primeres obres que va fer Jujol amb Gaudí és la Casa Batlló. I aquí la veiem en comparació amb la Casa Navàs, que està, perdó, la Casa de Domènec i Montaner, que està al xamfrà del Passeig de Gràcia, i bueno, estem entre dues obres magnífiques. O sigui, si un senyor ve a visitar Barcelona i ve a visitar el Passeig de Gràcia, s'ha de parar davant de les dues, no solament davant de la Casa Batlló.
veiem una mica comentem-les, no? Gaudí diu de Domènech i Montaner, en aquestes dues obres mestres, ho diu en general, que Domènech i Montaner ho va fer tot amb dibuixos i no es va atrevir mai a entrar en la tridimensionalitat que donen que es poden fer amb maquetes i amb les mans, amb figures. I efectivament, si mirem les balconades de Domènech i Montaner i les balconades de Gaudí, totes dues magnífiques, veiem que les de Gaudí, les de Domènech i Montaner, es poden dibuixar, es poden representar en un plànol de dues dimensions. En canvi, especialment en el principal de la Casa Batlló, ja veiem que Gaudí està utilitzant la tridimensionalitat amb una gran soltura, que després tindrà molt més gran a la Pedrera i a la Sagrada Família. O sigui, aquesta balconada del principal no es pot dibuixar en un plano de dues dimensions de manera unívoca. S'ha de fer una maqueta per entendre-la i per poder-la reproduir. Aquí està la diferència entre Domènech i Montaner i Gaudí. Tots dos llencen el modernisme amb les mateixes idees. Les primeres obres de Gaudí les podria haver signat Domènech i Montaner, vull dir, era el modernisme, però després Gaudí se separa en que entra en la tridimensionalitat i Domènech i Montaner es queda aquí, no passa. I després Gaudí desenvolupa amb la seva imaginació, hi ha unes forces estilístiques amb les formes de tretes de la natura, dels hiperboloides i els paraboloides i els helicoides, que ja, diguéssim, va molt més enllà de l'estil modernista, en el qual Domènech i Montaner, que és el mestre, hi roman sempre. Tenim aquí un altre exemple, el sol representat al sostre del Palau de la Música i la mateixa idea en el saló de la Casa Batlló. L'escala no és la mateixa, encara que ho sembli aquí, però el de la seva dreta, la Casa Batlló, és molt més petit. Però fixi'ns, que és el que anem, que l'arquitectura del palau es pot dibuixar tota, i aquest sol extraordinari també es pot dibuixar, i després hi ha l'escultura sobre aquestes línies. Bueno, aquí veuen un arc i aquí veuen un arc, un altre arc aquí. Però fixi's que això, aquesta forma, i aquesta forma del gaidindi, la cua del gaidindi i el quadrat del sostre, el forat del sostre amb les vigues i després la circumferència que baixa en forma de sol, són tot formes geomètriques dibuixables usades sempre amb l'arquitectura, enriquides després amb una escultura magnífica. En canvi aquí, aquest arc i aquestes formes, això no són formes planes, són formes guerxes que tenen un moviment, que giren com si allò s'hagués, per comptes de fer com està allà, doncs no, diu, bum, li donem voltes, no? I gira i llavors fa com un sol que està girant i els arcs no són arcs lineals, sinó que són uns arcs, podríem dir, d'un barroc català, però dels quals s'arrenca un sostre que no arrenca amb unes vigues, sinó que arrenca amb unes formes tridimensionals. Però, en fi, les dues grans obres de Domènech i Montaner i de Gaudí són l'Hospital de Sant Pau, de la Santa Creu de Sant Pau, i la Sagrada Família. I és ben curiós perquè quan es construïen, i encara ara, l'obra de Gaudí més propera a la Sagrada Família està bastant més lluny que l'Hospital de Sant Pau, que és la Pedrera. I l'obra de Domènech i Montaner més propera a l'Hospital de Sant Pau està bastant més lluny de la Sagrada Família. O sigui que estan molt a prop, separades només per una avinguda. Domènech i Montaner va fer l'Hospital de Sant Pau, com vostès, com a metges, coneixen perfectament, per unes deixes de Pau Gil, on s'especificava que l'arquitecte havia de ser Domènech i Montaner. I, a més,
es va sumar l'esforç que feia l'Hospital de la Santa Creu, que estava encara en la seva seu gòtica allà al carrer de l'hospital, que volien fer un hospital nou. Llavors vam sumar els dos projectes i vam fer-ho tots dos junts. I Domènec i Montaner s'hi va trobar que l'Eixample, la quadrícula de l'Eixample de Cerdà, no està orientada de nord a sud, sinó que està orientada, els carrers estan orientats de nord-est a sud-est i perpendicularment, o sigui, a 45 graus. Estan paral·lels al mar i perpendiculars al mar. Però això és exactament 45 graus respecte al que és la naturalesa, o sigui, que és els punts cardinals. Això té moltes implicacions, molt greus. Domènec i Montaner volia, perquè va tenir un assessorament mèdic extraordinari, o sigui, va visitar tots els millors hospitals d'Europa i de Nord-Amèrica, i va tenir un comitè local d'aquí de metges de Barcelona que el van assessorar contínuament, que la part davantera dels pavellons els hi donés el sol, perquè és on estaven els malalts, i la part del darrere estigués completament al nord perquè no li donés el sol, i allà és on hi havia els subministres, les entrades, les sortides, etc. Per això va tenir que fer els pavellons no seguint la trama de Cerdà de l'Eixample, sinó exactament a 45 graus, o sigui, dona el nord i el sud. Pues Gaudí s'havia trobat amb el mateix problema a la Sagrada Família, perquè ell és el segon arquitecte, i la Sagrada Família ja estava començada per la cripta, però està seguint la trama de l'Eixample. Però és que si tu vols fer no una església, sinó una catedral, llavors l'has d'orientar segons els punts cardinals, perquè ja el sol és el que va donant tota la volta a la catedral i el que va fent canviant tota la llum. Posem, per exemple, els vitralls. Qualsevol vitraller medieval sap si un tros de vidre és de la façana nord o de la façana sud, perquè els colors, les textures, tot és diferent en un costat i en un altre. I l'entrada és a l'est, és a l'oest, i l'absis és a l'est. I això és com funciona una catedral, que funciona amb la llum del sol, que igual que per motius higiènics, Domènec i Montaner va fer un hospital on el sol donés a les habitacions dels malalts i tinguessin el màxim de sol, i en canvi la part que no dona el sol mai es destinés a coses diverses. Bueno, llavors Gaudí no va poder canviar, no va poder girar la Sagrada Família, i en diem la façana del naixement i la façana de la glòria i la façana de la passió, però no són la façana nord i la façana sud. Encara que diem que com el sol surt per l'est, pues el naixement està a l'est, i com el sol es posa a l'oest, pues la passió i la mort de Jesús està representada a l'oest. Però això no és així, sinó que és el nord-est i el sud-oest. Però, en fi, el pobre Gaudí s'hi va haver de conformar, i en canvi Domènec i Montaner, que tenia totes el terreny lliure, va poder plantejar l'hospital de la manera que llavors es considerava pels metges la millor, que és gaudint del sol al màxim els malalts i almenys l'altre. Bueno, dins d'aquesta arquitectura, que es produïa simultàniament, més o menys simultàniament, treballaven els dos grans mestres, una mica de rivalitat hi havia, perquè, clar, estaven un davant de l'altre. I aleshores en Gaudí volia tancar, deia als seus alumnes que venien a treballar a l'obrador de la Sagrada Família, que l'escola d'arquitectura que dirigia Domènec i Montaner s'havia de tancar. I diu, per què s'ha de tancar? Per dues raons. Una, perquè les classes eren en espanyol, i dos, perquè no es parlava d'ell, que era sens dubte la baula més important de l'arquitectura catalana, per suposat, i podria ser a nivell mundial. Aleshores, quan va venir la Mancomunitat de Catalunya, es va posar les bases per crear una universitat catalana. Aquestes bases prèvies eren els famosos seminaris que va muntar l'arquitectura, seminaris universitaris,
com havia el de Vells Oficis d'Alexandre Galí, el de Filosofia d'Eugeni d'Ors, i vostès saben, el Seminari de Fisiologia d'Agustí Pi i Sunyer, i amb tot això la Mancomunitat de Catalunya, que després va fracassar com a projecte polític o va ser esbandit, doncs amb tot això serien les bases d'una futura universitat catalana. I en Gaudí va voler col·laborar i volia fer amb aquests alumnes que arrabassava de Domènec i Montaner de l'Escola Oficial d'Arquitectura un seminari d'arquitectura, igual que el de Fisiologia que feia Pi i Sunyer, que aquest sí que va funcionar, però el de Gaudí no, perquè Gaudí ja han dit que era un artista i no era un polític o una persona, diguéssim, que pogués liderar una qüestió social. Bé, els visitants que venien a Barcelona, o la gent que sortia de Barcelona cap allà, cap a aquesta zona, una tarda, per exemple, o un diumenge al matí, a passejar per allà, doncs normalment visitaven les dues obres, la Sagrada Família i l'Hospital de Sant Pau, perquè ja que t'havies de desplaçar fins allà, doncs visitaves les dues, i a més les comparaves. I això era el normal. Avui, les masses turístiques que hi ha a Barcelona visiten només la Sagrada Família. I això és empobridor per ells. Jo recomano que es facin les coses amb més temps i es faci com sempre s'ha fet, que és primer anar a la Sagrada Família i després anar a l'Hospital de Sant Pau, o al revés, no? Al recinte modernista de Sant Pau i després, o si volen, en dos dies, però seguits, no? O sigui, que es puguin veure les dues magnífiques obres. Així s'ho va fer el famós nunci del papa Ragonesi, el 1914, que és el que va dir allò de a Gaudí, bueno, vostè és el Dant de l'arquitectura, però que seguidament van agafar el cotxe i van anar a l'Hospital de Sant Pau, on Domènec i Montaner els va explicar la seva obra. I els llegiré l'acta oficial publicada del Congrés de 1913, segon congrés dels arquitectes espanyols que es va fer a Barcelona. El primer, l'any anterior, s'havia fet a Madrid i el segon, el 1913, es va fer a Barcelona. I aleshores, aquests arquitectes espanyols, com ara tenim el Mobile, doncs van venir tots aquí i van visitar la ciutat, etc., van ser rebuts per aquí i per allà, i al final de festa de l'Assemblea dels Arquitectes va ser anar a visitar la Sagrada Família i l'Hospital de Sant Pau. I diu l'acta publicada a la Revista dels Arquitectes Espanyols: los arquitectos que hemos concurrido a la Asamblea rendimos de nuevo un tributo de admiración a las dos grandes obras de la arquitectura contemporánea, la Sagrada Familia y el Hospital de San Pablo, en cuyas visitas los insignes maestros, que és un títol molt difícil de donar per un arquitecte amb un altre, no? Altres professions no, són més així, però que un arquitecte amb un altre, i a més tots en conjunt, els arquitectes espanyols, diguin los insignes maestros. Gaudí y Domènec dieron en castellano explicaciones detenidas de todos los problemas constructivos, de las soluciones artísticas y del lenguaje simbólico de sus dos obras magistrales, ante cuyos productos del genio y tan gallardas muestras de la fantasía quedan sin relieve y como achicadas las demás obras arquitectónicas. Prescindamos de crítica arquitectónica, no analicemos teorías estéticas ni razonemos sistemas constructivos. Ante lo sublime, no cabe desmenuzar detalles ni buscar fundamentos. Solo es dable admirar el conjunto, quedar anonadados y convenir que estas manifestaciones del genio humano dan vida a un pueblo. En fi, no sé si es pot fer un elogi més gran d'aquestes dues figures. Què? Aquí veiem aquesta avinguda, que sí que és nord-sud exactament, o sigui, això sí que marca nord-sud exactament. I aquí veiem a Gaudí en la professó del Corpus i una vista del Palau de la Música,
que ja veu que Gaudí pues, té aquest aspecte, i finalment sí que parlarem de Reus, on Gaudí pues, es va barallar amb Reus perquè volia fer el Santuari de la Misericòrdia, aquest és l'avantprojecte, el que tenen a la dreta, i en canvi la ciutat de Reus arquitectònicament estava dominada per Domènec i Montaner. Aleshores, la política local, etc., una sèrie d'interessos, van fer que Gaudí no pogués fer el Santuari de la Misericòrdia, i això el va molestar tant que a partir d'aleshores va dir que no havia nascut a Reus. Ell, per tant, pues, o sigui, va rebutjar Reus completament. I això és per culpa de Domènec i Montaner. I llavors molta gent, sobretot els que el van conèixer quan ja era gran, pues, es pensen, perquè diuen, no, és que a mi m'ho ha dit ell, que no havia nascut a Reus sinó a Riudoms, no? I aquí pues, hem arribat fins al dia d'avui amb aquesta disputa. Domènec i Montaner sempre va conservar l'aspecte de senyor de Barcelona que era, i en canvi Gaudí pues, va agafar un aspecte de bohemi, aquí el veiem amb el cardenal, el futur cardenal Vidal i Barraquer, per mostrar una mica la seva sintonia, la seva vida mística, més religiosa. No és que Domènec i Montaner no fos religiós, era un bon catòlic, però el cas de Gaudí, diguéssim, és ja un procés molt, molt més profund, no? I donaré per fi el judici de Gaudí sobre Domènec i Montaner. Ell mai va criticar les seves obres. Quan aquests joves que parlaven arquitectes, quan parlaven dels arquitectes, els deia això que els hi he explicat, que no s'havia atrevit a entrar en la tridimensionalitat i que això és tal, però ell, que coneixia perfectament Gaudí, perquè no era un ermità tancat a la Sagrada Família, coneixia perfectament el que es feia a Barcelona, a Madrid i sobretot a Europa i als Estats Units, a Bèlgica, a París, a Torí, a Nova York, vull dir, coneixia perfectament tot el que feien les arquitectes, va dir sobre Domènec i Montaner. Primer, que el seu millor alumne va ser Puig i Cadafalch i que Puig i Cadafalch mai el va igualar al seu mestre Domènec i Montaner, a diferència d'ell, que el seu mestre era Joan Martorell i ell el va igualar i el va superar. I segon, que fora del país no hi ha, sobre Domènec i Montaner, fora del país, no hi ha cap altre arquitecte a la seva alçada. I amb aquest judici del mateix Gaudí sobre el seu company Domènec i Montaner, posant-lo com el millor arquitecte del món, excepte a Catalunya, acabo la meva exposició. Moltíssimes gràcies. Unes obres magnífiques de Gaudí i Domènec i Montaner, però hem vist també o hem escoltat una conferència magnífica, suposo que estan d'acord. Moltes gràcies. A vosaltres. Algú vol fer algun comentari? Sí, moltíssimes gràcies per la magnífica conferència. Bueno, Gaudí de jove sí que vestia bé, quan anava a casa als Moreu, era bastant dandy, era de gran, ja que es va deixar més. No, jo, la meva pregunta era, el modernisme català va rebre molta influència del modernisme centroeuropeu? És a dir, on va començar realment l'arquitectura modernista? A Viena? És un moviment simultani, O sigui, a cada lloc rep un nom diferent, Art Nouveau, que és el que ha quedat internacionalment, Jungstyle a Alemanya, Secession a Viena, i Tiffany's, podríem dir, a Estats Units, encara que a Anglaterra i als Estats Units es desenvolupa menys, però és un moviment simultani. Ara, no hi ha un lloc inicial que s'iniciés? Jo crec que és Domènec, és aquest article de la Renaixença, el que passa que no estaven en contacte tots ells, no? Sinó que fruit del romanticisme, anem a dir, com que el romanticisme és un canvi cultural a Europa extraordinari i que a més s'ha quedat. Vull dir, avui la gent es casa per amor, per exemple, no? Encara avui dia, diguéssim. I això abans del romanticisme no era plantejable, en principi, no? Per exemple, no? I llavors el romanticisme
exalta les arrels nacionals individuals que en el cas de Catalunya es busquen en l'edat mitjana. Si anem al MNAC, resulta que les dues seccions són el romànic i el gòtic, i és així, no? O sigui que el que entenem per Catalunya es forja, com també Castella i Portugal, en la reconquesta, en l'edat mitjana, contra l'islam. Vull dir, això és recuperant territori o guanyant territori a l'islam, conquerint o reconquerint, com vulguin, no? I això, aquesta recerca de les arrels ètniques, és comú a tot el moviment romàntic, en tot, en literatura, en arquitectura, en música, en tot, no? Aleshores, jo, o sigui, no crec que els arquitectes europeus, o sigui, que estiguessin en contacte, però sí, o sigui, tots sabien el que feia Gaudí, no? O sigui, Gaudí era conegut a tota Europa i als Estats Units, eh? O sigui, no era un desconegut, ni molt menys, i tots l'admiraven profundament. Ara, o sigui, Gaudí és l'arquitecte modernista més gran de tota l'Art Nouveau, sens dubte, i Domènech i Muntaner és el segon. Llavors, quan anem, després hi ha 10 o 12 i després hi ha 200 aquí, a l'Eixample, que és la ciutat més modernista del món. Però si anéssim si Domènech i Muntaner hagués estat a Brussel·les, no? Pues, seria un número 1, perquè si agafes l'arquitecte número 1 del modernisme de Brussel·les i el poses a l'Eixample, pues seria un d'aquests 200 o un d'aquests 20 primers, però no seria dels 4 o 5 grans. O sigui que a Europa hi ha un Art Nouveau de primera línia i molt que posat a Barcelona seria considerat de segona línia. No és el mateix. Aleshores, no hi ha dubte de que el modernisme català és el cim de l'Art Nouveau. Per què? Per les dues figures gegantines de Gaudí i de Domènech i Muntaner, i després de Jujol i Puig i Cadafalch, però que venen en el segon nivell exactament. Però d'aquest primer nivell d'aquests dos no n'hi ha cap a tota Europa. Ara, la pregunta que tu em dius de la cronologia, no la sabria respondre, però sí que aquest article de la Renaixença és una prova fehaçent de que molt aviat dos joves arquitectes, Domènech i Muntaner i Gaudí, van tenir aquesta idea dins d'un marc global romàntic, no? De renaixença de la pàtria i de búsqueda de les arrels, com tenien els vienesos o els alemanys, no? O sigui, és un moviment simultani de tota Europa. Moltes gràcies. Jo voldria fer-te un comentari, que és que a Reus hi ha un museu, sí, d'en Gaudí, i allí precisament hi ha tot d'obres d'ell, fetes de guix, perquè tu has dit que, sí, era un home, doncs, que a part de ser arquitecte era també un amanuense, sí, estava a l'obra. I allí es veien les seves obres, que les provava, maquetes fetes amb guix. És veritat això? Sí, sí, clar. O sigui, en Gaudí molt aviat deixa de fer planos de dues dimensions i treballa bàsicament amb maquetes. Amb maquetes, sí, sí. Amb maquetes tridimensionals, sí, sí, fetes de guix, que després es parteixen en trossos, i amb aquests trossos, pues, els paletes o el que sigui fan els tal. No? Però és que l'arquitectura de Gaudí, bueno, és que aquí mateix, ara mateix, aquestes fotos que heu escollit, veieu que el torreó de l'esquerra de Domènech i Muntaner, això qualsevol enginyer o arquitecte que ja s'hi diu, això es pot dibuixar, no? En canvi, lo de la dreta, això no es pot dibuixar amb dos planos, tu li dones, i això s'ha de fer amb una maqueta. Llavors Gaudí, com que dona aquest pas i és on es desenvolupa el seu geni, que és en la tridimensionalitat de les formes de la natura, del cos humà, que és tridimensional, de les formes dels ossos, de les formes de la musculatura, de la forma del crani, tot això són formes tridimensionals molt difícils de posar en planos, i en canvi treballant amb maquetes és fàcil.
Només vol fer un comentari. Bona tarda, celebro la conferència molt il·lustrada. Gràcies. I sobretot una cosa que demostra el nivell que s'ha donat un arquitecte que molts arquitectes no el nombren, que és Josep Maria Jujol. Josep Maria Jujol, en realitat, els japonesos diuen que és el que va posar color a l'obra de Gaudí. Això més endavant, en algun moment, en parlarem, però celebro per la teva part perquè insisteixo que hi ha molts arquitectes, hi ha gent del gremi, que d'en Jujol se n'olvida. Per tant, penso que ha sigut un detall per la teva part afegir aquest nom. Sí, o sigui això és pràcticament així. O sigui, l'obra de Gaudí no té color en el sentit decoratiu del terme, o té molt menys color, fins que entra Jujol, que és qui posa el color. O sigui Gaudí treballava en equip sempre. O sigui, els seus col·laboradors, tenia col·laboradors, no era ell sol. I els feia treballar al matí per ell i a la tarda es preocupava que desenvolupessin la seva pròpia carrera. Aquests 18 que hem dit, tots ells han tingut la seva carrera personal i era Gaudí mateix el que es preocupava. No absorbir-los com si fos un negre, diguéssim, un negre en el sentit que quedessin com arquitectes negres que no han fet res més que treballar per Gaudí, en l'equip de Gaudí. Però Gaudí era un arquitecte que treballava en equip, no es pot fer la Sagrada Família sense un equip d'arquitectes. No? I el seu, tots eren gent, diguéssim, que col·laboraven, però Jujol era l'únic que ell tractava d'igual a igual. I no hi ha dubte que el sentit del color de Jujol, o sigui, Gaudí l'incorpora immediatament i que abans Gaudí sol no el tenia. I Gaudí amb Jujol fa el banc del Parc Güell, fa la façana de la Casa Batlló, o sigui, fa coses amb color. Bé, doncs, si no hi ha més comentaris, Josep Maria, moltes, moltes, moltes gràcies, ha estat extraordinari. Esperem veure't alguna altra vegada. Home, aquí. Home, molt de gust, molt de gust. Que ens donaràs una altra dissertació magnífica, com has fet, en nom del Col·legi de Metges, de tots els presents, els que estan connectats. Moltes, moltes gràcies i felicitats pel que ens has aportat. Moltes gràcies a vosaltres.